volem fer ressò d'una denúncia que ha arribat també al programa. Això és el que li va passar a una persona invident quan dissabte a la nit volia agafar un taxi amb el seu gos pigall. Tiene que salir. No, no salgo. No puedo, no puedo. Si la estoy grabando, ni la toques, ni la toques. ¿Dónde le va a poner? Ni la toques. Aquí dentro. Va con ella. Sí, claro que aquí dentro es un perro guía. Grabadlo, señor. A ver, es un perro guía. Por ley puede entrar. Que sí que puede, es un perro guía. No, no, claro que puede. Mire, ¿qué pasa? Yo no veo. No veo, ¿vale? Hable, está hablando con usted. No veo, señor. Mire, ¿me puedes...? María, ¿puedes grabar? Sí, sí, graban todo. A ver, señor, yo no veo, ¿vale? Sí, sí. Y este perro lleva esto, ¿vale? Es un perro guía que me ayuda, que está acreditado, que tiene los documentos. Todos los taxis que hemos intentado, pasar no han querido, como usted. Doncs aquí estem veient el gos pigall de l'Alba Mestres. Alba, benvinguda, gràcies per acompanyar-nos, gràcies per la confiança per explicar-nos el que et va passar. Recuperem-ho amb la nostra audiència. Tu sorties de les festes de la Mercè i a partir d'aquí, quan intentes agafar un taxi, com tantíssimes vegades, no? Entenc que has fet. Sí. Què passa? Doncs sí, sortíem de la zona del Bogatell i anava jo amb una amiga, la Maria, que és la meva millor amiga, i bé, el que va passar va ser que ens vam anar cap a la Ronda, que és on hi havia circulació de cotxes, i vam començar a intentar parar taxis, i el que vèiem era que els taxis estaven verds, i quan la Maria els intentava aturar, passaven de llarg. Treien la llum verda i passaven de llarg, la gran majoria. Llavors, de sobte, més gent que hi havia per allà, altres joves, ho van veure també i ràpidament van copsar que el que estava passant és que els taxis no paraven perquè jo anava amb la gossa guia. I llavors vam decidir, jo li vaig dir, o marxem d'aquesta zona i truco un taxi i concertem un taxi en un altre punt, que em vingui a recollir, una empresa que jo conegui, o bé l'única solució, que és la que he de fer sempre, és amargar-me, és a dir, jo i la gossa ficar-nos en un racó que els taxistes no ens puguin veure, que algú aturi el taxi i després, un cop la porta està oberta, jo aproximar-me i entrar. I és el que vam intentar, però malauradament, quan vam intentar entrar, el taxista ens va impedir l'accés. I per sort hi havia companys que ho estaven gravant i aquestes imatges són les que estàvem oferint abans als nostres espectadors. Com es diu la gossa? Lluna. La Lluna. T'havia passat ja en altres ocasions pel que estaves explicant? És a dir, que et costa molt poder entrar en un taxi amb la Lluna, que et puguin portar com qualsevol altre usuari. Sí, malauradament, jo formo part de l'Associació d'Usuaris de Gossos Pigall i tant a mi com a tots els companys cada cop ens costa més poder accedir a taxis i també a alguns comerços i restaurants i no ho entenem, perquè la llei de gossos d'assistència de Catalunya és del 2009, abans n'hi havia una altra dels anys 90, vull dir que els gossos pigall han estat ja des de fa molts anys a les nostres vides i no entenem què està passant i el que hem de fer és treballar entre tots i posar aquesta temàtica sobre la taula. I per això us agraïm moltíssim que ens doneu suport, perquè per nosaltres és com molt violent viure aquestes situacions. No, és que és molt injust, és que no es pot... Vull dir, s'ha de denunciar, i tant que sí. I què us deia el taxista? Per què no volia pujar la Lluna al taxi? Els taxistes, primer sempre ens diuen tema dels pèls, també tema del tamany, deia que un gos petit sí, però un gos gros no, que l'havíem de dur en una bossa, que el gos es faria pipí dins, i bé, el missatge que hem de llançar és que aquests gossos han estat ensinistrats en centres especialitzats, tenen una educació excel·lent i, evidentment, cap gos d'aquests es farà pipí en un taxi ni en cap lloc que no sigui el que els han ensenyat. I, a més, també podem explicar, Alba, què diu la normativa. Estan obligats els taxistes a portar els gossos pigall? Totalment, sí, sí. Els gossos pigall poden accedir a tots els espais públics o d'ús públic, inclosos els taxis, i és això. Nosaltres també m'agradaria dir que estem treballant juntament amb l'Ajuntament de Barcelona. Justament divendres vam tenir una reunió, estem treballant amb ONCE, l'Organització de Persones Cegues, i amb l'Associació d'Usuaris de Gossos Pigall, tots junts volem que això entri dins de la taula de les administracions i també que les forces de seguretat, quan ens passi això, ens donin suport, perquè nosaltres, quan ens va passar això, vam trucar als Mossos. Van venir? Van venir, correcte. Però abans que arribessin vam intentar aturar uns guardes urbanos perquè, com eren les festes de la Mercè, hi havia cotxes
I els guàrdies urbanos, en aquest cas, no ens van voler ajudar. Vull dir, jo em vaig apropar... Què va passar? Em vaig apropar al cotxe i li vaig explicar aquest senyor no m'està deixant entrar perquè sóc una persona cega amb un gos pigall, i em va dir, això no és un cas de discriminació, vagi vostè a Consum i posi una reclamació. Clar, jo com aniré a Consum si no veig ni tan sols la matrícula? L'únic que demanem és que quan ens passin aquestes coses, sort que van arribar els Mossos, i el Mosso va ser supersensible, em va agafar, em va dir què està passant, i va agafar el senyor i li va demanar que s'identifiqués, i com a mínim jo amb aquestes dades puc presentar una denúncia, perquè si, no és, si quan nosaltres truquem l'actitud és busca't la vida, no anem bé, perquè una persona cega en un entorn com aquest està totalment desprotegida, no hi veiem. Per tant, quan arriben els Mossos, el taxista encara és allà. Sí, gràcies a que hi havia molta gent i el taxista no va poder marxar, perquè en el vídeo es veu perfectament que ell va intentar marxar, que és el que passa habitualment. Els Mossos el van poder identificar, van prendre nota de qui era, de la seva llicència de taxi, i per tant, ara el paper que ens toca a nosaltres, bueno, a mi en aquest cas i a la meva amiga, és presentar una denúncia a Mossos i que s'instrueixi el cas per poder, doncs, veure si la llicència d'aquest taxista segueix en vigor, se li aplica una multa, i això també agrairíem, no, que sigui exemplar, perquè aquí a Catalunya i arreu de l'Estat, quan hi ha hagut multes, sempre ha sigut arrel de que no només ha passat el que em va passar a mi, sinó que hi ha hagut lesions, o sigui, un braç trencat, una mà trencada, la persona s'ha acabat per terra perquè el taxi ha arrencat i la porta li ha etzibat un cop. Llavors, és això, no hem d'arribar en aquests extrems. Si hi ha una normativa que ens diu que quan no podem accedir hi ha d'haver una multa, que hi sigui, i que corri entre els taxistes de que això, aquesta actitud no es pot repetir, perquè és això. En els torns de nit, dissabtes i divendres, a Barcelona, és impossible aconseguir un taxi. I pel que ens diuen els usuaris d'arreu de Catalunya, no és una cosa només de Barcelona, sinó que és generalitzada. Hi ha una sentència justament de l'any 2018, un cas semblant al que estàs explicant, Alba. El taxista va ser condemnat a 6 mesos d'inhabilitació i 1.600 euros de multa. Correcte. Vau, és un soci de la nostra entitat, el Ramon, que ho va aconseguir, però és això, perquè va tenir lesions. Malauradament, el Ramon... Va tenir lesions? Sí, sí, clar. Va patir lesions i, per tant, els jutges, quan hi va una lesió, és una cosa que no... Que si no el van pagar? Sí, sí, no sé exactament si va ser el braç, però sí que va haver de presentar informes mèdics, etcètera, etcètera, no? I a Madrid també hi ha hagut sentències, però sempre lligades a una lesió física. Llavors, tot això també té uns danys morals, un malestar. Ara hem de reviure el que vam passar aquell dia anant a denunciar a la comissaria, que per militància ho farem i vindrem aquí i farem el que faci falta, però... Però no hauria de caldre i no hauríem d'estar denunciant que una persona que necessita un gos pigall perquè són els seus ulls no pugui entrar un taxi, per favor, sisplau. I com va acabar la nit, Alba? Bueno, doncs gràcies als Mossos, doncs vam poder, els hi vam demanar, ens van dir com us podem ajudar i el que vam fer, el Mosso ens va aturar un altre taxi. I llavors doncs, vam poder agafar un altre taxi i vam anar cap a casa. Però clar, fixa't el que estàs dient. Però, bueno, el Mosso va aturar un taxi. Sí, sí. Clar, prèviament, tantes vegades que havies aixecat el braç per aturar un taxi i que tots continuen el seu trajecte i van passar de llarg. Alba, moltes gràcies per venir-nos-ho a denunciar aquí al programa. Tinc ganes també de...